Molló ha començat la fase de votació dels pressupostos participatius per escollir les actuacions que s'executaran a la convocatòria d'enguany. Els ciutadans poden dipositar el seu vot en format electrònic a través del web de l'Ajuntament o presencialment mitjançant les butlletes que es troben a les oficines del consistori. Hi ha diferents tipus de propostes, des d'actuacions en l'enllumenat públic per millorar l'eficiència energètica, fins a dissimular l'impacte visual dels compactadors de residus en el nucli de Molló i posar-hi càmeres de videovigilància per poder sancionar a les persones que deixin residus a fora, fins a propostes en el camp esportiu, de la millora dels parcs infantils, de l'esterilització de les colònies urbanes de gats que també tenim al nucli de Molló, passant per propostes que tenen a veure més amb el medi ambient, com la neteja de rius i d'espais naturals, que sovint s'hi acumulen plàstics o brutícia, i per tant d'organitzar sortides que tinguin a veure amb la neteja d'aquests espais. L'Ajuntament espera que en aquesta ocasió la participació de la ciutadania sigui igual o superior a la de la darrera convocatòria. Estem satisfets amb aquest procés i esperem que la gent participi, que voti, si més no com l'any passat, que pràcticament vam arribar, crec recordar, entorn a un 25% de participació respecte al cens municipal, que està molt bé en aquests processos de participació, i esperem que la gent s'animi per decidir en què destinarem 15.000 euros del pressupost municipal. Fins al 31 de maig, els veïns i veïnes de Molló tenen temps per decidir a quines actuacions destinar el pressupost d'aquest any.